clínica es diu Pavia Pardo, clínica dental, però clar, el temps que fa des que estem oberts és de l'any 1898, que ininterrompidament som dentistes, primer l'abuelo, després mon pare, després jo, i ara Carlos, a més de la meva dona, que també està treballant des de fa ja 40 i pico d'anys. Quan una persona se'n va contenta perquè està guapa, perquè has millorat l'aspecte de la boca. I has intentat no fer mal, i evidentment, i en fi. El poder donar solucions a coses que venen, problemes que venen a la clínica, problemes personals de clients o de pacients que no troben o que no sabien que se podia millorar, i trobes un camí que es fa quedar més contents perquè realment estàs oferint una solució que buscaven i no sabien ni que tenien aquest problema. Ha canviat tot. La gent també, nosaltres han canviat molt, però els mitjos, evidentment. La gent antes tenia un cuidado molt relatiu de la boca i ara la gent se preocupa molt. Però és que els mitjos que tenim ara ni per això ni el que podíem pensar fa uns anys. De tot, des del tema digital al tema de tot tipus d'ajudes, de tot. Jo diria que la clínica ha evolucionat, al igual que ha evolucionat la societat, en 100 i pico anys, 200 anys, els canvis han sigut molt grans. En els últims 100 anys la clínica, l'activitat de la clínica ha anat evolucionant igual que la societat. Evidentment l'especialitat d'odontologia, que passa a ser una rama de la medicina, avui en dia és una especialitat a banda de la carrera de medicina, i ha evolucionat molt perquè la tecnologia ha canviat molts procediments, moltes formes de fer les coses, i a més les solucions que se poden donar avui en dia evidentment no són les mateixes, ni els coneixements, i per tant el canvi ha sigut notable, i perquè la societat ha canviat molt, l'odontologia també. Des de sempre intentem estar a l'última en l'aparatologia, no sols de rayos X, també d'imatge digital i de tot tipus de coses. Fem cursos contínuament i estem en la bretxa en tot moment. I a més, l'important és també pensar que totes les tecnologies i tots els avanços i tots els protocols nous que ixen en quant a faena tenen una utilitat sempre quan es pot aplicar sobre una persona i millorar el que fes abans per a donar una millor solució. I diguem que per ahir estem sempre formant-nos per a poder oferir un millor servei, però al mateix temps també perquè és el que t'estimula a seguir treballant, el poder anar evolucionant el dia a dia que fas, no sigui sempre el mateix. Intentem estar al dia en tot. Intentem, perquè està en Facebook... Sí, les xarxes socials se treballen, el que passa és que, clar, tot això avui en dia es delega prou en personal que treballa en companyia nostra i nosaltres portem simplement un control com qualsevol altre usuari de lo que se va publicant i intentem comunicar-nos amb la persona que porta redes socials per a donar la informació que pensem que s'adequa a publicar per part nostra i al mateix temps per a mantenir un poc el nom de la clínica en els mitjans actuals que n'hi ha avui en dia en redes socials, en ràdio, en tot el que podem arribar. Nosotros nos dediquem en cuerpo y alma a la odontología. Entonces imagine que el resto de companys també. Nosaltres per almenys oferim un punt de referència perquè sempre hem estat oferint aquest servei, al igual que alguns altres companys que estan molts anys en Sueca, però pense que d'alguna manera sempre ha sigut una clínica referència a nivell del tractament d'odontologia i a lo millor val simplement per a que els altres puguen comparar les diferents coses que se fan en diferents puestos i veure també les solucions que podem oferir respecte als altres. El món de l'odontologia avui en dia està molt relacionat en altres vessants de la medicina i tu pots muntar una clínica exclusivament odontològica o afegir altre tipus de tractaments al tractament d'odontologia que se complementen. Nosaltres oferim tot allò en el que pensem que podem
fer-ho d'una forma molt professional i que podem millorar el que un que no tinga tanta experiència pot fer en sa casa. Sueca és un poble que cada volta està una miqueta més limitat en quant a creixement i que potser està perdent una miqueta de força respecte a l'entorn. No obstant, no deixa de ser la capital de la Ribera Baixa i som referència encara en la comarca en moltes coses com a poble. A partir d'ahí és veritat que és un poble que som molta gent, molts negocis, pero a cada volta menos gent. No sé si... Pero hay que pelear, Sueca, hay que pelear para ser més punteros cada vegada en tot. Sí. Hi ha que intentar millorar el que se fa en el poble per a poder oferir algo diferencial respecte als pobles del voltant. Sabem que a més així tenim el problema de que el creixement del poble està limitat per l'Albufera i per l'entorn que tenim, que és molt bonic, però en quant a creixement de quantitat de gent que viu així ens limita i tenim que buscar diferenciar-nos per altres vies, no per la quantitat de gent que viu en el poble, sinó per la qualitat dels serveis que podem oferir com a poble. Pues que s'acostin tots i que fem grup i que fem força entre tots i que anem cap amunt. Això és el que jo crec que és el que hem de fer en Sueca en tots els puestos. I retroalimentar els negocis en l'ajuda d'uns a altres per a que el consum funcioni millor per tots. Clar, sí.